Bé, avui aquesta secció del videoblog personal meu de l'Artur Mas el cedeixo en aquestes persones que estan al meu costat, en Ramon Tremosa, candidat nostre a les eleccions europees, l'Izaskun Bilbao, que també és candidata de la Coalició per Europa, en aquest cas del Partit Nacionalista Basc, i l'amic Íñigo Urkullu, que és president del Partit Nacionalista Basc. El cedeixo en el sentit que estem a Getxo, a Euskadi, hem fet una trobada per parlar d'eixos de ferrocarril, de connexió amb Europa, i els nostres candidats, que són gent potent i entesa en aquest sentit, doncs us faran 5 cèntims de què vol dir tot això i de fins a quin punt és important votar Convergència i Unió a Catalunya, Partit Nacionalista Basc a Euskadi, perquè aquests eixos de connexió ferroviària amb Europa doncs es vagin transformant en una realitat. Bé, s'acostuma a llegir a la premsa espanyola que els eixos que defensa d'una banda el PNB, l'eix atlàntic, Madrid, País Basc, Bordeus, París, i l'eix mediterrani, País Valencià, Catalunya, cor d'Europa, són contraposats i incompatibles, quan l'experiència europea ens demostra que tota Europa és una malla de moltes xarxes ferroviàries que tenen efectes sinergètics entre ells, no? Que com més trens hi ha, més joc econòmic donen a la indústria i al territori. El que nosaltres sí avisem és que el govern espanyol, malgrat les seves proclames electorals, aposta i inverteix en la travessia central dels Pirineus, és a dir, fer pujar els contenidors d'Algesires i València cap a Madrid i Saragossa, llavors, diguem-ne, pujar-los fins a 1.000 metres i sortir a França travessant el Pirineu central aragonès. D'aquesta manera, catalans i bascos quedarem fora del mapa del tren de mercaderies, que en el segle XXI crearà molta riquesa a Europa, i ens costarà dècades tornar-nos a posar a primer nivell si es consuma aquesta voluntat de connexió entre l'estat espanyol i Europa a través del Pirineu aragonès. Per tant, doncs, avui som aquí per defensar els nostres respectius eixos, que són complementaris i no incompatibles, i avisant de que si no tenim força en els parlaments europeus, i també català, basc i a Madrid, diguem-ne, l'estat espanyol consumarà aquesta inversió, que com l'AVE Madrid-Sevilla ens deixarà per molts anys fora del mapa dels trens europeus. Estamos para defender dos proyectos importantes para ser más Europa. El proyecto que nos va a conectar con el eje atlántico y con el eje mediterráneo. Dos proyectos compatibles para promover y profundizar en el desarrollo económico y en el desarrollo social para ser Euskadi y ser Cataluña, pero son dos naciones en Europa. Agradezco primero, antes que cualquier otra cosa, la presencia de los compañeros de Convergencia Democrática de Cataluña, de Convergencia y Unió en todo caso, en esta jornada de trabajo junto con el Partido Nacionalista Vasco, porque ambas formaciones políticas, junto con otras, conformamos la Coalición por Europa. Y es que el domingo que viene, el 7 de junio, tenemos unas elecciones al Parlamento Europeo, donde tanto Convergencia y Unió como el Partido Nacionalista Vasco defendemos los intereses cada uno de sus respectivas naciones, de Cataluña y de Euskadi en nuestro caso, pero intereses que defienden también un modelo de Europa basado en la diversidad, basado en la pluralidad, frente al modelo de Europa que también quieren imponer el Partido Socialista Obrero Español y el Partido Popular en base al modelo de Estado español que están construyendo, que es el modelo bipartidista. Nosotros abogamos por la diversidad, por la pluralidad en el Estado español y abogamos también desde la Coalición por Europa por la diversidad y por la pluralidad en la Unión Europea. Así es que catalanes tienen que saber que han de votar a Convergencia y Unió, los vascos saben que tienen que votar al Partido Nacionalista Vasco, pero en todo caso quienes quieran romper con el bipartidismo del Partido Socialista Obrero Español y el Partido Popular saben que tienen una coalición que es Coalición por Europa.